Bon dia, estem aquí al Masnou. Al nostre darrere trobem l'exposició de Francesc Boix. Ara anirem a buscar uns turistes. Hola, us puc fer una entrevista? No, mira, això no m'interessa. Vale, gràcies. Vaig a tirar a Barcelona i parlen. Hello, do you speak catalan? Som catalans. Perfecte, us podria fer algunes preguntes? Sí, i tant. Com us dieu? Em dic Jordi Boix. No serà el net de Boix? Del Francesc, sí, el meu avi. I vostè? Elena Müller, neta d'un presoner del camp de Mauthausen. Doncs ja que tenim aquests dos turistes tan especials, els hi farem unes preguntes més personals. Ja. Bueno, ara ens canviem de lloc perquè hem tingut uns problemes tècnics del so. Em podries explicar una mica sobre la vida del teu avi? Sí, va néixer a Barcelona l'any 1920 i va morir a París el 1951. Després, bueno, va ser un gran fotògraf català, el qual als 14 anys es va començar a interessar per la fotografia i dos anys més tard doncs, va entrar a treballar a la revista Juliol. En el 1937 es va incorporar a la 30a divisió per combatre la Guerra Civil Espanyola des del bàndol republicà. Doncs als 19 anys es va exiliar i va passar per dos camps diferents, el camp de Bernet de Lieja i el de Setfonts. Doncs el 1940 les línies defensives franceses van ser derrotades per la Wehrmacht i els alemanys van capturar el meu avi i el van enviar al camp de concentració de Mauthausen amb 7.000 republicans més. Oh, impressionant! Elena, ens podries explicar una mica sobre la vida d'aquests presoners? Doncs gaire cosa no sé, però pel que em va explicar el meu avi, aquest camp es trobava a Àustria, dominat pel Tercer Reich. Vale. Bueno, seguim l'entrevista aquí dins perquè ens va ploure i ens hem traslladat. Seguim, anàvem amb els presoners d'aquesta banda. El meu avi era d'origen polac jueu i aquest va ser el problema que es va dur a ser presoner d'aquest camp. Em va explicar que ja era difícil arribar al camp i a més quan arribaven allà el panorama era molt poc esperançador, ja que després del sofriment els esperava la fam, les malalties i els assassinats. Fascinant. I què us han semblat les imatges? Doncs, bueno, han estat bé, eren interessants veure com maltractaven la gent i tot el son de xarxes. A mi una imatge que em va sorprendre molt va ser l'escala de 185 graons, si no m'equivoco, que arribava a la partera i que molts dels presoners morien allà pujant. Molt correcte. El teu avi va ser un gran i valent home. Va tenir suficient valentia de robar els negatius de les seves imatges i fer història. I Elena, el teu igual. Portar aquest patiment hauria de ser molt dur. Oh, i tant, oh, i tant. Ho sento. Bueno, moltes gràcies per respondre a les meves preguntes i de res. De res. Adeu! Bueno, les imatges em van semblar bé, però vam comptar temps perquè se'm van assemblar una persona. Bueno, això són de temes falses. Això és molt fals, eh? Vale, i ara... Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful.